Estamos aquí porque sabemos que Alec últimos 12 días ha llamado a sus padres, a todos los amigos, a familiares, que dentro poco iba a salir, que tiene muchas ganas de salir y vivir. Alec tiene una hija de 7 años llamada Sofía. Alec ha quedado con ganas de abrazar a su hija y sus padres también se han quedado con ganas de haber poder abrazar a su hijo. Ens hem reunit aquí per posar de manifest la mort de l'Alic, un intern del Centre d'Internament d'Estrangers de Barcelona de la Zona Franca que va morir en circumstàncies irregulars, podríem dir, el passat dia 3. Nosaltres estem aquí perquè la versió que ens dona la policia, o sigui, la versió oficial, no concorda amb la informació que nosaltres hem anat obtingut al llarg d'aquests dies. Ens hem estat entrevistant tant amb familiars com amb amics de la LIC i també amb, bueno, amb els interns que compartien amb ell la cel·la i també amb altres interns del centre. Aquí hem de posem de manifest, doncs, que davant d'una situació irregular, una situació que no entenem per què ha passat, doncs demanem explicacions. Hi ha hagut una altra mort o un centre d'internament, no és pas la primera, esperem que sigui l'última, però ho dubto molt, i no és simplement per protestar contra aquesta mort, sinó és perquè tanquem, perquè tanquin tots els centres d'internament, el de Barcelona, el de la Zona Franca i tots els que hi ha a tot l'estat espanyol, perquè no haurien d'existir. I nosaltres hem vingut aquí per a protestar, o jo mateix, per a protestar en primer lloc, però també per a dir que n'hi ha prou que tanquin ya de seguida todos los centros de entrenamiento alrededor del estado. Matado a nuestro amigo y dicen que ha sido un suicidio, por esto estamos aquí reunidos para aclarar esto, porque dicen mentiras, van pegando a la gente, matando y después se queda sin resolver el caso y pues queremos solución, queremos respuesta. Alec también tenía esperanza de vivir y tenía muchas ganas de vivir y no sé por qué no pudo, no sé de quién es la culpa y queremos saberlo, porque nosotros tenemos nuestros motivos para no creer a los policiales que dicen que era un suicidio, todo esto. El resto decidirá la justicia, la investigación, pero queremos que sea justa. Nada más.